Et preguntaran si tens llibres o enciclopèdies i et diran que tenen un gran valor a subhastes per internet. Te'ls vindran a buscar a casa, et diran que s'encarreguen de tot, però que hauràs de pagar les despeses de transport. I dies després et diran que ja tenen comprador, però que s'han de pagar unes suposades despeses. No hi piquis, és una estafa. Aquest és el vídeo que han fet els agents dels Mossos d'Esquadra a Osona per prevenir un nou tipus d'estafa. El cos de policia ha fet una crida a la població de tota la comarca a extremar les precaucions per fer front a dos nous mètodes d'estafa i robatori que han arribat a casa nostra les últimes setmanes. El primer, aquest que explica en el vídeo que hem vist, té com a objectiu que les víctimes paguin suposades despeses de venda d'objectes que en realitat no tenen cap valor comercial, com enciclopèdies i llibres vells, una venda fictícia que només acaba reportant beneficis pels estafadors. Una altra forma de robatoris que ja s'ha detectat a la nostra comarca és la de la collita. Aquesta acció sol passar a grans aparcaments de centres comercials i supermercats. Els lladres llancen a terra monedes, claus o algun altre objecte de valor, criden l'atenció de les víctimes i, aprofitant que aquestes s'allunyen del seu vehicle o del carro de la compra, aprofiten per robar-li els productes que acaba d'adquirir o objectes de dins del vehicle, com el bolso o part de la mateixa compra. El cos de policia catalana ha demanat a tota la ciutadania que extremi les precaucions, que no deixi objectes de valor a la vista i que mantingui l'alerta en cas que algú se'ls apropi en un context estrany dins d'un aparcament.